finals del franquisme, s'inaugura un restaurant molt innovador on es comencen a respirar els primers aires de llibertat. Aquesta història va passar aquí. Estem aquí al Flash Flash, la truiteria del carrer La Grana del Penedès, mític restaurant de l'any 70, conegut per la seva modernitat i les seves truites, sobretot per el disseny trencador del moment. Doncs aquest restaurant l'han fundat dues parelles d'amics, que en Alfonso Milà amb la Cecília Santo Domingo i el meu pare, el Leopoldo Pomés, i la Karin Reit, la seva dona. I eren bàsicament dues parelles que van muntar el restaurant, no com a muntar un negoci, sinó un divertimento. I va començar en un viatge que van fer en el 69 a Londres, que van intentar anar a sopar a Cap d'Any a un restaurant i va ser complicadíssim. I van acabar sopant a l'hotel. I es van frustrar molt de la poca facilitat que havia per anar a llocs. I llavors van decidir aquella nit, entre copes i tal, que muntarien una truiteria a Barcelona. Un restaurant on no tinguessis cap problema, que tots fossin facilitats, que tractessin molt bé quan entressis i que no haguessis d'estar mirant el rellotge de si et reben o no et reben. Llavors, per això van fer un horari ininterromput, que en aquell moment va ser un bombazo, que obrien d'una del migdia fins a una de la matinada. Llavors, tu podies anar a qualsevol hora a dinar. I sabies que no havies de reservar, que no havies de fer res, que sempre series benvingut. Van fer un local totalment en blanc, que també va ser molt trencador, que dèiem que això sembla un hospital, amb les imatges d'una fotògrafa, que és la meva mare, fotos fetes per al meu pare, a la paret, que el flash de la càmera és el que està il·luminant el local. I aquesta imatge pop doncs, va ser molt, molt trencadora al moment. Oh, Lord! Won't you buy me a Mercedes Benz? My friends all drive Porsches. I must make amends. Worked hard all my lifetime. No help from my friends. So, oh Lord, won't you buy me a Mercedes Benz? Llavors es va omplir sobretot de models i de gent de la OG20 també, que estaven, diguem-ne, ansiosos de trobar la modernitat que no hi havia a Barcelona al moment. Jo crec que va tenir com moltes casualitats i moltes coses positives, és a dir, primer, la trobada entre gent molt creativa en un moment que necessitava d'un restaurant així a Barcelona, i va sortir tot molt bé, però molt bé. Tan bé que inclús van fer un estudi de màrqueting que els donaven un mes de vida, ¿vale? Però ells, R&R, ho van muntar i precisament, segurament, li donaven un mes de vida perquè ningú coneixia una cosa així. Llavors no tenien medis com per controlar si això funcionaria o no. El Leopoldo Pomés, jo crec que era una persona bàsicament molt, molt creativa. És a dir, es coneu per ser fotògraf, per ser publicista. Va fer com a anuncis emblemàtics, com el de Terry, el cavall blanc de Terry, que és molt conegut, o es va inventar les bombolles Freixenet. Ha fet molts anuncis molt importants, però jo crec que bàsicament era un apassionat. En les coses que li agradaven realment, doncs era molt brillant. La burbuja Freixenet les desea felices fiestas. Som la segona generació que estem portant al restaurant i és un tresor que hem de mantenir com sigui. És a dir, el que hem mirat és de conservar aquesta línia i fer com una... no baixar mai la qualitat, no voler guanyar més cales del compte. És a dir, hem sigut molt endreçats i hem respectat molt la idea original. Anem renovant, però sempre amb la idea de mantenir l'essència i el... És a dir, les imatges de la paret, només una l'hem canviat, perquè va haver una inundació i llavors es va matxacar tota sencera, però les restes són les mateixes que es van posar l'any 70. És un restaurant emblemàtic de Barcelona que fa que Barcelona sigui millor. És a dir, crec que les ciutats tenen pocs llocs que siguin emblemàtics de la ciutat, i la ciutat no es pot permetre el luxe de perdre llocs com aquest, o com el Jardineto, o Casa Leopoldo, o d'aquests llocs com clàssics que fan que Barcelona sigui diferent a una altra ciutat del món.